Xavi Prats, de Prats Apocats, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Barbí, com esteu? Què tal? Com va? S'ha notat l'inici d'una mica més d'activitat aquesta setmana? Jo m'ho he notat molt al carrer, no? Cada cop hi ha més vehicles, hi ha més gent movent-se, la gent truca més, la gent pregunta més i una mica pues, està tot més animat com el sol, no? Que avui ha sortit una mica el sol, pues, ja la gent s'anima i la gent vol començar a fer coses i a ficar en marxa projectes. Javi, precisament durant aquests dies vosaltres no heu parat de treballar, però també reinventant una mica els serveis que oferiu fins ara, perquè amb tota la cartera que teniu, que habitualment ja feu, ara us heu trobat amb diferents situacions que han fet que la feina hagi estat com una mica més tancar el cercle, com per exemple un servei que ja fèieu d'acompanyament amb les herències, però en aquest cas el que feu és tramitar unes coses molt interessants, que és, per exemple, fins i tot a donar un cop de mà econòmic a aquelles famílies que han rebut una herència, però que també han de fer aquest intercanvi monetari en segons quines gestions. Sí, nosaltres sempre hem portat una tramitació integral d'herències, de successions, de quan una persona pues, ens deixa, no? Ajudar a la gent en tots els tràmits fins al punt de poder acabar i poder disposar dels seus diners o les seves vivendes amb llibertat. Ara, fa uns dies, tenim moltes trucades a Finques Prats de gent que vol vendre el seu pis, que era del seu pare, de la seva mare, i que s'ha mort en una residència o s'ha mort a casa per Covid o pel coronavirus, però ens diuen que no tenen diners per afrontar el pagament, no, d'aquests impostos, d'aquest notari i de poder esperar la gestió de venda d'aquest pis. No? Per això, des de Finques Prats hem engegat una campanya que ens fa molta il·lusió explicar-vos, que és el poder tramitar l'herència i la venda d'aquest pis. No? Per un costat, alleugerem, no? Traiem una mica de càrrega d'aquestes famílies que han de seguir pagant els impostos, la comunitat de propietaris, la llum d'aquestes vivendes que no usen, i per altre costat podem injectar, no? Podem facilitar l'entrada de diners a aquestes famílies que hereden d'aquest pis, ja ho transformem en diners, no? Podem passar de tenir un pis, tenir un mal de cap, a tenir uns diners a la seva butxaca, que realment en aquests moments que ens vindran a tothom li anirà molt bé, suposo, poder disposar de diners. Sí, perquè moltes vegades quan has d'acceptar o no l'herència, te l'has de llegir tot molt bé, no, Xavi? Sí, clar, hem trobat vegades que hi ha herències que diem envenenades, no? O herències que porten més càrregues que realment el que val aquell pis o aquella casa, no? Però nosaltres, com que ho fem bastant, entenem que tot molt tan bé, ja mirem molt les càrregues prèvies i mirem tot i sobretot aconsellem de forma sincera, no?, a la gent si val la pena o no acceptar l'herència i sobretot si veiem que és viable poder vendre aquell pis, no?, perquè estem fent ventes i estem fent activitat, pues podem trobar un inversor que vulgui comprar aquest pis, que aquesta família li paguen uns diners i tots contents. Al final el que busquem és que la gent, pues, qui es dediqui a llogar pisos, que el jogui amb tranquil·litat, qui no vulgui pisos i vulgui diners, que pugui tenir diners i una mica facilitar la vida a la gent. Xavi, precisament des de Finques Prats, heu vist un augment de la gent ara que demana els habitatges que siguin una mica més còmodes? Perquè fins a fa poc, sobretot la gent jove, no pensava, no?, en pisos amples o fins i tot en terrasses o en balcons amb bona luminositat. Sí, nosaltres estem trobant un canvi, perquè la gent, la majoria de tots, anàvem a casa, com aquest que diu, només a dormir, no? Perquè durant el dia, entre treballar, el gimnàs, el menjar fora, i ara és a casa quasi a dormir, i el cap de setmana pues, aprofitaves per marxar fora, no?, o per sortir fora. Amb aquest confinament i amb el futur que sembla que va tot, cada cop més farem més feina des de casa, no? Farem més feina des de casa, estarem més hores a casa, se presumeix que estarem menys temps fora del domicili. Per tant, la gent s'ha adonat que li fa falta primer tot un pis més gran. Ja no val dues habitacions, sinó en volen tres o quatre. Els fa falta un balconet o una mica de terrassa per poder sortir a despejar-se, per treballar a fora, per agafar aire, per fer reunions a casa. No? Està canviant una mica el paradigma i molta gent ens demana realment pisos un pèl més grans i ara hi ha molta demanda de cases, no? Fins i tot als pobles. No? La gent vol estar tranquil·la i com que baixarà la feina un dia o dos per setmana perquè l'altre fa teletrabajo, pues ja no li cal aquest pis tan a prop de la ciutat o tan a prop del rovell de l'ou o tan cèntric, sinó busca una casa amb més tranquil·litat en la que, si per desgràcia, torna a aparèixer
una altre brot de coronavirus, que es puguin desconfinar i puguin estar més tranquils. Això ho estem veient molt. També és interessant que estem veient gent que estava a l'estranger o estava fora, a Barcelona, que ens estan demanant cases aquí a Lleida, no? Que dius, escolta, com que jo puc treballar de casa, sí, és una... És una un moviment que estem veient, que estan pagant molts diners a Barcelona per mini apartaments o mini pisos, estan pagant d'alquiler 1.500, 1.200 euros, i aquí amb això doncs poden tenir una bona casa adosada o un bon xalet per jugar, no? I dius, jo vull venir a Lleida perquè la meva feina m'ho permet, perquè potser tinc que baixar a Barcelona un cop per setmana o un cop cada 15 dies, ja faré un tren o faré un AVE, i un moviment que de Lleida sempre potenciàvem, que era molt fàcil, no? Viure aquí i treballar allà, perquè hi ha moltes més comoditats, hi ha millors escoles, està tot més a propet, no? Ara sembla que estan decidint molta parella jove a venir a Lleida a viure i treballar a Barcelona. Heu vist un augment sobre això? Sí, sí, això ho estem veient. Pues, en aquest mes han tingut 5 o 6 consultes de gent de fora, que són de Lleida, però que estaven vivint a Barcelona, que volen venir a viure a Lleida. Diu, escolta, jo a Lleida tinc la família, tinc tot, la feina m'ho permet, i sembla ser que a nivell d'oficines i a nivell tècnic cada cop més se potenciarà el treballar des de casa, no? O treballar fora de l'oficina, a nivell de costos, doncs la gent s'està pensant molt poder desplaçar-se a viure directament a Lleida Capital o a un poble de Lleida. Doncs avui hem parlat de com tramitar una herència de zero fins que acabi tots els tràmits, en aquest cas ben acompanyat amb professionals comprats a Pocats i també una mica aquest confinament que ha servit per donar-nos compte de que la nostra casa, la nostra llar, ha de ser còmoda i tindre doncs, unes mínimes condicions, sobretot el buscar un mini balcó o fins i tot una terrassa o qui té la possibilitat d'anar-se'n a un poble, a una casa o fins i tot aquí a la nostra ciutat. Xavi Prats, de Prats Advocats, que com sempre és un plaer. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bona nit. Bona nit. Espai ofert per Prats Advocats.